Hola, bon dia. Benvingudes, benvinguts a Emergència Climàtica. Som a Ràdio 4, ràdio pública en català. Ja sabeu que en aquest programa no ens resignem i animem a combatre l'emergència climàtica i sabem que per fer-ho cal desobeir decisions polítiques d'ordre climàtic i econòmic que no tan sols són insuficients, sinó que fins i tot poden resultar contraproduents i que, de fet, han causat i agreugen l'emergència climàtica. La nostra voluntat és informar sense embuts per afavorir així el pensament crític i el debat democràtic. Sou Emergència Climàtica, Ràdio 4. Us parla Josep Caballol amb la Marta Inglés a les vies de so i la realització. De totes les matèries primeres que es produeixen en el món, Europa en necessita un 20% i només n'obté un 3% en el seu propi territori. Dit d'una altra manera i més habitual, té un 85% de dèficit de producció. Necessita, per entendre-ho molt bé a nivell global, un 17% del que es produeix al món per fer front al seu dèficit. Si a més, però, vol augmentar la fabricació de plaques solars, aerogeneradors, acumuladors d'energia, cotxes elèctrics i altres necessitats per fer realitat el somni verd, precisarà acaparar encara més materials, minerals i energia procedents dels països productors. Vol dir que haurà d'anar a buscar més recursos fora i augmentar encara més el seu dèficit, per més que ara mateix estigui reobrint mines abandonades que fins ara no eren rendibles. Situem-nos a nivell global i emprem dades tan oficials com són les del Banc Mundial. L'11 de maig de 2020, el Banc Mundial publicava l'informe Minerals per l'acció climàtica. S'hi descriu què cal per aconseguir la transició energètica i es detalla quan s'hauria d'augmentar la producció. Fan falta, s'afirma en aquest informe, 3.000 milions de tones de minerals i metalls estratègics, com ara el coure, el níquel, el cobalt, el liti, el crom, el molibdè, el grafit, l'alumini, l'indi, el ferro, el plom, el manganès, el neodimi, la plata, el titani, el vanadi, el zenc, per desplegar aquesta transició eòlica, solar o geotèrmica. La producció de grafit, cobalt i liti, essencials per l'emmagatzematge d'energia, hauria d'augmentar fins un 500% fins a 2050 per fer front a la demanda de materials per a les tecnologies energètiques netes que evitessin l'augment de 2 graus de la temperatura mitjana de la biosfera. 2 graus. Preguntem-nos en aquest punt quina quantitat seria necessària si ens proposéssim en el mateix temps, abans de 2050, evitar l'augment d'1,5 graus. Serien molts més materials i minerals i energia perquè caldria construir moltes més eines renovables per substituir més de pressa les fòssils. I segona pregunta. D'on els traurien en un planeta finit que està esgotant els seus recursos? A qui els prendríem? Avui parlarem d'extractivisme, de neocolonialisme, d'apropiació dels recursos de països tercers. El 23 de novembre del 2020, Environment Research publicava un estudi de la Universitat McGill de Canadà i de l'ICTA de la UAB a Barcelona, encapçalat per Lea Temper, i en el qual hi participa Joan Martínez Alier, un dels investigadors catalans de més prestigi mundial, i la nostra convidada d'avui, la Daniela Del Bene. L'estudi mapeja 649 casos de moviments socials de resistència associats a projectes extractius tant de combustibles fòssils com d'energia verda. Moviments que configuren els futurs climàtics, un mapatge sistèmic de les protestes contra projectes de combustibles fòssils i energia baixa en carboni. L'article científic arriba a aquestes conclusions. L'evidència posa de manifest que els projectes de baix consum de carboni, energies renovables i mitigació són gairebé tan conflictius com els projectes fòssils. El 30% dels conflictes per combustibles fòssils i el 26% dels projectes renovables són d'alta intensitat. I
que ambdós tipus de projectes afecten especialment grups vulnerables, com ara les comunitats rurals i pobles indígenes. Els pobles indígenes participen en el 58% dels casos analitzats. Entre els projectes d'energia baixa en carboni es va trobar que l'energia hidràulica era especialment perjudicial per al medi ambient i per a la societat, conduint al desplaçament massiu i a la transformació a gran escala dels ecosistemes. Els incidents de repressió o violència contra els manifestants i defensores de la terra es van produir en un terç dels casos, amb respostes violentes més freqüents en conflictes hidroelèctrics, de biomassa, oleoductes i extracció de carbó. El 10% de tots aquests casos van implicar l'assassinat d'activistes. Els projectes d'energia renovable eòlica, solar i geotèrmica van ser els menys conflictius i van comportar nivells de repressió més baixos que altres projectes. Trobem, explica l'informe, que els moviments estan impulsats per múltiples preocupacions, el canvi climàtic entre elles, i les seves reivindicacions i objectius inclouen la localització, la participació democràtica, les cadenes energètiques més curtes, l'antiracisme, la governança enfocada a la justícia climàtica i el lideratge indígena. Mitjançant els conflictes, les comunitats pretenen informar de manera significativa del règim energètic que ve. Atendre aquestes demandes és essencial per guiar la transició, no només cap a un futur resistent al clima, baix en carboni i orientat a la suficiència energètica, sinó també cap a un sistema de governança global més just per als béns comuns de l'atmosfera, per les persones, per les comunitats. Amb la reobertura de mines, el problema de la desigualtat s'acosta alhora que es multiplica el de l'extractivisme colonial, també, per exemple, ara a les comunitats espanyoles. La convidada d'avui, us ho deia abans, és Daniela Del Bene, investigadora postdoctoral a l'ICTA de la Universitat Autònoma de Barcelona, té un doctorat en Ciència i Tecnologia Ambiental a l'ICTA, un màster d'Antropologia Cultural a la Universitat de Turí i una llicenciatura en Relacions Internacionals i Diplomàcia a la Universitat de Trieste. Va estudiar Antropologia, Història de l'Àsia del Sud i Llengua Indi al South Asian Institute de la University of Heidelberg, a Alemanya, i es preocupa dels conflictes entorn als recursos de l'aigua, l'energia, les represes i moviments socials i centrals hidroelèctriques, en definitiva, dels temes que hem desenvolupat en aquesta introducció. Actualment treballa en el projecte M-Justice i és editora principal i coordinadora del EJ Atlas, el mapa global dels conflictes ambientals. Daniela Del Bene, bon dia, moltes gràcies per estar avui aquí. Bon dia a tots i totes, moltes gràcies per al convit. Doncs estava explicant coses que suposo que coincideixen bastant amb els temes de la teva investigació i donat que estàs treballant ets l'editora principal i coordinadora d'aquest atlas, ens pots explicar de què va aquest atlas perquè els oïdors entenguin què esteu fent? Sí, doncs l'Atlas Global de Justícia Ambiental és un projecte que està continuant des de... vam començar en el 2011, més o menys, aprenent d'aquestes eines cartogràfiques de mapatge, de sistematització de dates al voltant de conflictes ambientals que ja portaven molts anys fent els moviments de Llatinoamèrica, observatoris ambientals i organitzacions per a la justícia ambiental. I la idea va ser de concentrar les dates de diferents tipus de conflictes en tots els països del món en una única base de dates, perquè fins en aquell temps aquestes bases de dates estaven enfocades en temes, en regions, però faltava una base de dates global i transversal. Suposo que et refereixes a bases de dades, eh? Digues, continua. Sí. Doncs la idea va ser de convidar aquestes organitzacions i entitats a compartir les dades i construir conjuntament una fitxa, no? una metodologia per recollir aquest tipus de dades. Doncs ara portem gairebé 10 anys fent aquest treball en
a una mena de col·laboració entre l'acadèmia i els moviments per la justícia ambiental i activistes, militants, altres investigadors i investigadores d'altres universitats, periodistes també, i vam arribar a recompilar, sistematitzar dates de més de 3.000 conflictes, no? 3.000? Sí, i molt més, I està continuant, o sigui que amb ritme de... Bueno, estem sistematitzant cada setmana gairebé 2-3 casos nous. I hi ha un procés, per suposat, de moderació també de les dades i que estem fent des de l'ICTA i això, la imatge que aquesta base de dates ens està donant és força preocupant. No? Sí, si són més de 3.000 conflictes ens dona una idea de què està passant al món, no? I d'on s'obtenen les matèries. I sabem que són molts més. El que passa és que en molts llocs és més difícil arribar, tenir contactes, no? Per exemple, a l'Àsia Central, no? A molts llocs de Rússia, a Xina, a molts països d'Àfrica. Ens està costant una mica, no? Construir vincles, no? I col·laboracions basats en la confiança, no? I en el treball polític i científic junts. Doncs això, no? I totes aquestes dades estan publicades, són públiques a la pàgina ehatras.org i es poden consultar per qualsevol persona, no? Tant ehatras.org, Sí, tant investigadors, investigadores, com periodistes, com estudiants, com militants des dels diferents territoris afectats per aquests projectes i aquest extractivisme, no? Com tu deies. Això és economia ecològica? Això és part de l'economia ecològica, justament. Entendre justament què està passant en els territoris d'on s'extrauen matèries, no? O sigui, materials i des d'on es produeixen fluxos d'energia que alimenten la nostra economia industrial, això és molt important per entendre justament on són i com es manifesten aquests límits biofísics, no? dels quals tant estan parlant. No? Perdona, límits biofísics. M'ho expliques, pels oients. Sí, és a dir, visquem en un planeta finit, en un planeta on hi ha una certa quantitat de materials i d'energia que podem aprofitar, però això no és infinit. Doncs, en una economia basada en el creixement infinit, això és una contradicció enorme, no? I justament els conflictes socioambientals manifesten aquesta contradicció. Els conflictes ambientals o socioambientals, com li defineixen la literatura, passen en aquells moments, en aquells llocs en el planeta on es fa evident la distribució desigual, això ho defineix la literatura, no? Dels beneficis i dels costos de les activitats humanes. No? Però també, és a dir, on hi ha comunitats que paguen els costos i unes poques elits, no? Que aprofitin dels beneficis. Però també ha de veure amb com entenem el territori, no? Per moltes comunitats, molta gent, el territori és el lloc que sostenen la seva pròpia vida, no? La seva pròpia reproducció social, i per altres són llocs per explotar, i són zones sacrificables, no? Són zones de sacrifici que podem sacrificar per alimentar l'economia industrial. Per un moment, si per exemple, per entendre'ns, no? Els països desenvolupats, amb més poder econòmic, polític, militar, en un moment determinat precisen determinats materials, als territoris on hi hagi per producció exhaustiva per obtenció de determinats energia, minerals, etc., productes, matèries primeres, i per tant què fa? Doncs localitza on n'hi ha i va i les extreu. Amb independència del perjudici que pugui crear en les comunitats que hi viuen, que podrien ser foragitades,
i diguéssim, de les conseqüències negatives que pot tenir per a aquell país, en el seu conjunt, doncs el que tu els hi prenguis aquelles matèries primeres que podrien fer servir. I alhora, evidentment, per aconseguir-ho, a les elits locals, doncs, se les suborna, se les premia, digue-li com vulguis. Seria aquest el tema? Exactament. I de fet un tema, com deia, de distribució desigual dels costos i beneficis, però també dos temes més que són centrals, no? El tema de la participació, o sigui que en aquests conflictes una característica transversal és la manca de participació ciutadana, la manca de participació a les preses de decisions. Queden marginats. Queden marginalitzats, exactament, i el reconeixement de la seva manera d'entendre el territori, de viure el territori, el reconeixement, per exemple, de valors que no són commensurables, no? Són incommensurables. Per exemple, valors lligats a l'espiritualitat, a les creences, a la identitat, no? Factors de reconeixement cultural, i també reconeixement de valors que donen significat a la seva vida. Per exemple, hi ha molts pobles, no? Els pobles indígenes, en molts llocs del món, on el punt central no és acumular béns i aquest tipus de... Sí, aquest tipus de riquesa, no? Que a vegades pues, ens estan... Que caracteritza el món més desenvolupat. Exactament. Si no és viure amb una harmonia amb tots els elements de l'ecosistema, no? I en harmonia també amb la comunitat. Doncs, quan ells diuen nosaltres no volem el creixement econòmic infinit, no volem aquest tipus d'explotació extrema del territori, i l'economia industrial que diu que no es reconec, no reconec aquest tipus de posicionament, no? En el món, no reconec aquest desinterès, no? Manca d'interès en el creixement. O sigui, que tothom ha de créixer, no? Que tothom ha de tenir els mateixos desitjos. Doncs no és així. El món és divers i per sort que és així. I per tant són un exemple. En definitiva, moltes vegades, quan en el programa aquest estem parlant de l'emergència climàtica i diem que hem de pensar, que hem de viure d'una altra manera, el que estem dient és molts cops oblidem el concepte que per tenir una sensació de plenitud hem de tenir i potser apropiem-nos i desenvolupem el concepte que per tenir una sensació de plenitud el que hem és de ser. I possiblement aquests pobles indígenes ens ensenyen a ser més que no pas a tenir. Sí, exactament. No només els pobles indígenes, també hi ha molts pobles camperols, no? O sigui, tots aquells, els nòmades, per exemple, però també moltes comunitats dels nostres països, no? a les nostres zones rurals, inclús en alguns barris de les nostres ciutats. O sigui, hi ha moltes maneres de viure la vida, no només basades en el creixement infinit, en l'acumulació. I crec que aquest és un dels grans reptes, no? que tenim ara, o sigui, com entendre i com sentir aquesta satisfacció a la vida més enllà del consum. No? Perquè el canvi climàtic o l'emergència climàtica ens obliguen a canviar la forma de viure, perquè el creixement infinit és una de les causes que ens està portant fins aquí, a l'increment de temperatures i, evidentment, al deteriorament de la biosfera. Clar que sí, clar que sí. Exemples, què et sembla? O ja volies encara explicar alguna cosa més? No, si voleu podem veure alguns exemples d'aquests conflictes, no? Que estan recompilats en l'Atlas i que podeu consultar, no? A la pàgina web. Jo he escollit alguns exemples que demostren, no? Com per una banda s'està parlant de transició energètica, etc., però hi ha materials com per exemple el carbó que no s'està deixant d'extreure, sobretot a països com Xina, com Índia, com Indonèsia, com Filipines. Austràlia també, no? També, sí, clarament. I hi ha molts exemples, no? que podem treure i per exemple, si veiem el país que ha sigut confirmat ser un dels països més violents, no? Com tu també deies,
en contra dels defensors, no?, dels territoris. A la província de Cotabato del Sur hi ha projectes d'explotació de tajo abierto, no?, que es diu a cel obert, de més de 2.000 hectàrees, en zones que ja durant l'ocupació colonial, no?, de Filipines ha sigut explotada per plantacions de cafè. O sigui que la població indígena d'aquesta zona ja havia sigut explotada i després desplaçada per les plantacions. Ara, les mateixes empreses que estaven lligades a l'explotació d'aquestes terres estan proposant obrir aquesta mina de carbó. Val? I hem tingut al desembre del 2017 una massacre d'indígenes, no?, de líders i lideresses indígenes que protestaven en contra d'aquesta mina. Van ser assassinats per cossos policials i tota la seva comunitat va ser acusada de ser comunista, no? I aquesta és una de les acusacions més peligroses, no?, en aquest moment de Filipines. Finalment aquest projecte es va cancel·lar. Els tribunals locals i nacionals també van reconèixer els drets d'aquestes pobles indígenes a dir que no. Però bueno, això és un exemple, no?, de com aquests tipus de conflictes poden tenir un cost, no?, entre cometes, molt, molt, molt alt. Un exemple del que passa i un exemple de què es pot guanyar. Exactament. No sempre va així, no sempre es aconsegueix aturar aquests projectes. En el cas de Colòmbia, per exemple, no?, que és un país que té moltes relacions amb l'estat espanyol, una mina en el nord del país, en la província de Guajira, l'explotació minera del Cerrejón, representa el 60% de la producció carbonífera de Colòmbia, amb 32 milions de tonelades de carbó tèrmic a l'any, i representa el 50% de les exportacions carboníferes, no?, del país. Exportacions que van a països com Dinamarca, com Holanda, com Estats Units, també Espanya, Israel, entre altres. En aquesta explotació, que és enorme, que va començar ja en els anys 70, trobem empreses d'Anglaterra, com Anglo American, com la BJP Billington d'Austràlia, la Glencore de Suïssa, i aquí ens trobem en un territori ancestral de la població indígena Wayuu, que va ser contaminat a nivells molt, molt greus, contaminació tant de l'aire com de les aigües, desplaçament de la població, desplaçament forçat, no?, per suposat, i sense aquesta mena de compensacions, no?, i totes aquestes coses que les empreses posen als seus informes, però que en realitat en la majoria dels casos no complen, no? I també tenim exemples de rius altament contaminats, però també desviats. O sigui, justament per explotar la reserva carbonífera del subsol, es desplacen a rius sencers o tributaris, es desvien les aigües per explotar el subsol, no? I això clarament comporta una disrupció, no?, de l'equilibri ecològic d'una zona molt, molt gran, més enllà de les hectàrees directament impactades, no?, que surten en els documents tècnics oficials de les concessions mineres. I de les persones. I no ens n'hem d'oblidar mai, no? Clar que sí. Els cossos, no?, de les persones que són el nostre primer territori, no?, com diuen les feministes, les ecofeministes. O sigui, és el nostre primer territori, és el primer territori que veiem contaminat. Però no només el carbó, no? Hem parlat també de grans explotacions de renovables, i aquestes també poden ser molt conflictives. Els projectes hidràulics deuen ser, a l'hora de desplaçar població, una cosa gravíssima. Exactament.
Bueno, i aquí ja tenim molta literatura, no? Molts informes, sobretot al voltant dels grans projectes, no? Com recordo, no sé, Belo Monte a Brasil, Inga en Congo, o bueno, tots els projectes en el Valle de l'Omo, no? En Etiòpia, o la Nármada, al riu aquesta de la Índia central, i bueno, el Mekong, no? El Yangtze en Xina, en fi, tenim un gran ventall, no? d'exemples. Però també estem veient que amb el discurs del canvi climàtic i del recolzament a les energies renovables veiem també un boom de les petites centrals. Què passa? Que en molts llocs, o sigui, continuem construint les grans centrals hidroelèctriques, però també en els llocs menys explotats, no? Com els països dels Balcans, en alguns estats de Mèxic, en les valles, no? Més petites de l'Himalaya, per exemple, veiem el boom de la construcció de petites centrals. I són centrals que són, sí, és veritat, són més petites en la medida de l'alçada, per exemple, o la potència instal·lada, però es construeixen una darrere de l'altra. És a dir, és un conjunt de centrals. O sigui que literalment o tècnicament són projectes petits o mitjans, però sumats, clarament, exploten un riu sencer, no? O un valle sencer. I tenim, per exemple, l'exemple d'Albània, no? La central Pochem, en el riu Vjosa, voler explotar tot el riu, els seus afluents també, no? Els seus tributaris, i una coalició d'organitzacions per a la justícia ambiental, tant dels Balcans com de la resta d'Europa Occidental, van fer recurs per no haver una avaluació d'impacte ambiental conforme a la llei. I per la manca de consultacions locals també, tant com havien denunciat, no, les poblacions locals. El Tribunal Administratiu de Tirana li ha donat raó i ha reconegut que això afectaria més de 10.000 persones i els seus camps, les seves explotacions familiars, no, agrícola, etc. I això va ser la primera demanda judicial ambiental en Albània i va ser exitosa. Va ser tan exitosa que es va llançar una campanya a nivell europeu i mundial també, no? És oberta a recolzament de qualsevol banda del món, perquè ara es declari la zona com a parc nacional. I això va ser un èxit, no? Del moviment ambiental d'Albània i esperem que aquestes veus, no? S'escoltin. Parlem també, Daniela, d'aerogeneradors i de solar. Sí, exactament. De solar, per exemple, hem pogut recompilar almenys 20 casos de conflictes greus per la instal·lació de grans parcs solars, no? Un exemple ens ve de la Índia, de l'estat d'Assam, en el nord-est de la Índia, i aquí ens trobem en protesta per l'adquisició forçada de terres, també empresonaments arbitraris i un escalation, no? un agreument del conflicte a partir del març de 2020. Molts dels cultius han sigut destruïts per les empreses i grups organitzats, no? Favorables a aquests emprendiments. I aquest és un exemple on molta de la gent, dels homes, dels pobles, han hagut d'amagar-se per evitar aquests empresonaments i la lluita l'han feta sobretot les dones que s'havien quedat en els pobles. Finalment, un tribunal va suspendre l'adquisició de terres i per el moment el projecte està com aturat, no? Però sí, això ens mostra com també aquests projectes que normalment, no, entenem com desitjables, no, amaguen, no amaguen, o sigui, mostren clarament, no? la cara sucia, no?
I amb els aerogeneradors també hi ha molts exemples de projectes molt conflictius. Per exemple, en els Estats Units, a l'estat de Nova York, el Horse Creek Wind Project, no? El projecte de Horse Creek, preveu entre unes 60 i unes 72 turbines amb 205 megavatios de potència, afectant almenys a 124 quilòmetres quadrats d'una contea, i és un projecte d'Iberdrola que es va impulsar des de 2005, però no només afecta aquesta zona, aquesta àrea, sinó també tota una sèrie d'infraestructures addicionals, no? Com per exemple les carreteres per accedir a aquesta zona o la terra que es va adquirir per la construcció de les línies d'alta tensió. Aquí tampoc hi ha hagut tampoc les empreses han hagut els permisos, no? O els permisos de la gent local o s'han consultat amb elles. Hi ha una pèrdua de biodiversitat molt greu, també perquè ahir passa un corredor, no? Migratori per les aus. I a més, queda molt a prop de moltes altres zones protegides, no? Per la seva biodiversitat. Aquí Iberdrola va denunciar a l'alcaldia de Clayton per haver aprovat una moratòria municipal temporal i a partir d'ahir pues, ha hagut tota una mobilització, no? També involucrant a First Nations, no? A poblacions indígenes, perquè en aquesta zona tenen els seus llocs d'enterrament, per exemple, són zones amb un fort valor, no? Cultural, identitari. Què et sembla? Anem a Mèxic? Em sembla molt bé. Anem a Mèxic perquè tenim ara connexió amb en Yannick Denió, que és màster en Geografia a la Universitat de Grenoble. Està especialitzat en cartografia social i contramapatge, especialment en organitzacions locals de Mèxic. Els seus principals interessos d'investigació versen sobre la mineria i els conflictes energètics centrats principalment a l'Amèrica Llatina i l'ús d'eines de cartografia per analitzar el metabolisme social. Yannick Denió, bon dia. Buenos días. Hola, buenos días. Muchísimas gracias por estar con nosotros. Bueno, te llamamos para que nos explicaras un poco las experiencias en México alrededor de estos proyectos, megaproyectos, por ejemplo, en energías renovables, ¿no? Y los abusos que se producen por parte de las compañías y en detrimento de las comunidades. Sí, perfecto. Bueno, pues antes de todo, muchas gracias por la invitación. Sí, bueno, yo formo parte de un colectivo en México que se llama Geocomunes y que trata de, enfocarse en hacer investigaciones y sobre todo investigaciones cartográficas, es decir, como la realización de mapas, y trabajamos con, distintas comunidades y movimientos que andan en proceso de defensa de sus territorios frente a proyectos energéticos, industriales, mineros, etcétera. Y por el hecho que hay un poco una tendencia a generar en México, pero creo que aplica para muchos países, que muchas veces las propias comunidades que puedan ser afectadas por esos megaproyectos son las últimas en enterarse, ¿no? De lo que se planea sobre sus territorios y que cuando se le provee información, pues obviamente es información orientada por parte del gobierno, las empresas, para promover estos proyectos. Entonces, tanto nosotros que otros actores, nosotros formamos parte también de la red mexicana de afectados por la minería, pues tratamos un poco de hacer esta labor de buscar información y compartirla con las comunidades por el simple hecho, pues que pensamos que es un poco el punto de partida, ¿no? Como al final, pues la información de cierta manera es poder, así que si las comunidades tengan en su buen momento información, pues tienen más chance de tener procesos organizativos más sólidos y lograr como frenar este tipo de proyectos y empujar otros modelos energéticos, otros modelos de vida para sus territorios, ¿no?
Entonces, bueno, para hablar un poco del tema de la electricidad, creo que en México, solo de contexto, creo que vale la pena mencionarlo, es una tendencia común a toda América Latina, que desde los 90, un poco como condición para las reformas estructurales promovidas por actores internacionales como el FMI, o en el caso de México se puso como condición para la firma del Tratado de Libre Comercio con Estados Unidos y Canadá, pues se ha dado un proceso de privatización, ¿no?, del sistema eléctrico mexicano por el medio de distintas como reformas neoliberales, ¿no?, que permiten de poco a poco, que antes de eso toda la generación eléctrica estaba en mano de una paraestatal que se llama la Comisión Federal de Electricidad, la CFE, y a partir de ahí pues se da la entrada para que empresas privadas, en su mayoría de capital extranjero, puedan intervenir en el sistema eléctrico mexicano en la generación de electricidad. Entonces, bueno, en los últimos 20 años, pues la gran mayoría de las centrales eléctricas que se han instalado son del sector privado, que ahorita más o menos controla el 45% de la capacidad eléctrica en México, y dentro de ellos pues hay un pequeño oligopolio de muy pocas empresas, vamos a decir, un cuarto de toda esta generación eléctrica la controlan 8 empresas, y ahí resalta bastante el papel de Iberdrola, ¿no?, que nos hablaba justamente ahora Daniela. Iberdrola controla solo esta empresa casi el 10% de toda la electricidad que se genera en México. 10%. Uh-huh. Y bueno, se ha dedicado a empresas tradicionalmente a centrales más fósiles, ¿no?, térmicas, etcétera, y ahorita se está extendiendo hacia proyectos solares y eólicos. Bueno, hablaré un poco más de eso después. Sí, sería súper interesante si nos pudieras hablar, Yannick, del istmo, ¿no?, y de toda la problemática del istmo. No, bueno, si quieren nos enfocamos más en este tema de las eólicas. Bueno, Iberdrola tiene también, o las empresas españolas, problemas con plantas fósiles, ¿no?, como con centrales muy grandes de ciclo combinado, y está el caso también del proyecto Integral Morelos, donde tiene participación el Fondo para la Internalización de las Empresas, el FIEM, de la Secretaría de Comercio, y ahí también están empresas españolas como Enagas, Elecnor, Abengoa, y bueno, ha sido un caso muy sonado últimamente por haber causado el asesinato de un compañero. ¿Asesinato de? Flores, del proceso de lucha y de la gente de Morelos. Y sí, últimamente sí se ha llegado a una nueva ola de proyectos o de conflictos, llegado más con el proceso de transición energética, principalmente de eólica y solar. Pero para tener el dato, desde 2005 más o menos se ha empezado a operar 120 centrales, más o menos la mitad de eólicas y la mitad de solar. Y en el caso de las eólicas ha llegado de manera muy fuerte en el istmo de Tehuantepec y en el sur de México, en Oaxaca, que sigue siendo la zona con mayor potencial de viento a nivel mundial, y ha generado muchísimo conflicto con la población local, que ello lo critica como un nuevo colonialismo, ¿no?, que está llegando por el hecho que las empresas que desarrollan los parques eólicos allá, que son todos privados, son principalmente empresas europeas, bueno, españolas, con el caso de Iberdrola, Acciona y Gamesa. Gracias, Yannick Denió. Retomaremos el contacte en el futur. Bueno, de nada. No hem d'oblidar també d'altres empreses com les franceses, Electricitat de França, que també està treballant a Mèxic, o la italiana Enel, propietària d'Endesa, i que també té els seus interessos tant a Mèxic com a tot Llatinoamèrica. Recordo que estem parlant amb la Daniela Del Bene, que estem parlant de colonialisme i extractivisme, i que esteu a Emergència Climàtica, a Ràdio 4. Daniela, potser hauríem de parlar una mica d'alternatives, no? Exactament. Mira, a l'estudi que vas esmentar abans hem vist com les demandes més freqüents per part dels moviments que s'oposen a projectes de combustibles fòssils és la cancel·lació dels projectes. Però en els altres casos, en les renovables, les demandes més freqüents són per alternatives polítiques i tecnològiques.
els moviments accepten la idea de que, o el principi, no?, de que el canvi és necessari, el canvi de model energètic és necessari, però també volen alternatives polítiques, no només tecnològiques. I és molt interessant perquè estem veient com des dels conflictes moltes vegades neixen idees alternatives per aprofitar de l'energia, però també per aportar transformacions importants a tots els sectors. De fet, no podem pensar una transició energètica, no? Un canvi del model energètic només pensant en les formes d'aprofitament energètic. Hem de pensar a una sinergia entre tots els sectors, no? Com els aliments, l'habitatge, salut, educació, transports, etc. I des dels conflictes podem veure, per exemple, el naixement de cooperatives, el naixement de projectes municipalistes, per exemple, no? que comencen a construir des dels municipis, des dels pobles més petits, i diguem, en general, una delocalització, no?, de l'aprofitament energètic. Molt bé. Si et sembla bé, podríem ara establir connexió amb la Irene González, que forma part de la xarxa de sobirania energètica i també és membre d'Enginyers Sense Fronteres. Irene, bon dia. Hola, bon dia. Estem parlant, fa moments parlàvem de tots aquests processos d'extractivisme i colonialisme a països tercers en els quals se'ls pren, se'ls exprem els seus recursos sense importar el desplaçament de persones ni les conseqüències que té per la biosfera, per l'ecologia en general, no? Però crec que a Catalunya hauríem de començar-nos a mirar i mirar-nos de forma crítica. Des de la xarxa de sobirania energètica, per exemple, esteu fent una crítica prou contundent del que és el decret de canvi climàtic, d'emergència climàtica, de desenvolupament d'energies renovables que va dictar el govern de la Generalitat, no? Sí, nosaltres creiem que cal amb urgència, de fet és una de les demandes principals que fem al nou govern, que es conformi, és derogar aquest decret immediatament i fer-ne un altre que se senti sobre les bases ja com a entrada de l'impacte ambiental de les propostes, que respecti, no, el conveni d'Arhus respecte al dret a estar informades, a la participació local, que busqui la participació local de la ciutadania i dels municipis, perquè és un decret que per ara el que està fent és una espècie de batiborrí de projectes que s'estan presentant a tot Catalunya, molts d'ells per les grans empreses de l'oligopoli elèctric, i no hi ha cap planificació que garanteixi l'arrelament al territori, la distribució territorial, o sigui, cal amb urgència canviar aquest decret. És a dir, que quan estava explicant la Daniela o ens corroborava el Yannick Denió que passa a Mèxic i a Sud-amèrica en general, que les grans companyies són, entre elles les espanyoles, són les que imposen les condicions, això s'està produint aquí? S'està produint una cosa anàloga, no? O sigui que igual que jo entenc que n'heu parlat d'aquí, no? Igual que a l'Istmo del Tehuantepec no respecten a les comunitats per instal·lar aquest nou extractivisme renovable, aquí tenim una situació en què la producció elèctrica a Catalunya es dona al 75% a la província de Tarragona, mentre que el gran consum es fa a les grans ciutats, entre elles Barcelona, no? I que, per tant, tenim moltes demandes, per exemple, d'instal·lació de parcs de sòls agrícoles entrant en conflicte amb la sobirania territorial de les comunitats del món rural català, no? I sense cap tipus de clàusula que obligui a la participació d'aquest món local. Quan m'he connectat just sentia la Daniela dient que hi ha experiències des del municipalisme molt interessants i, en canvi, des de la Generalitat se'ns planta un decret que no té en compte aquestes experiències i que no les prioritza, no? Per tant, creiem que aquest model de transició energètica no és una transició energètica, és simplement un canvi en la generació, no? Un canvi tecnològic en la producció, però no és un model de transició com el que necessitem. Irene, a mi m'agradaria molt preguntar-te sobre la proposta municipalista, no?, que s'ha desenvolupat, que s'ha construït dins de la xarxa, i d'aquesta idea de les comunitats energètiques, no? Sí, nosaltres des de la xarxa hem treballat tant el 2015 com el 2019 una proposta municipalista, no?, perquè creiem que
aquest model de transició energètica ha de ser des de lo local, no? Arrelat al territori, i que, per tant, ha de ser des del municipalisme que es generi, no, aquesta transició adequada, doncs, a més eficiència en el consum, però no eficiència entesa en què totes hem de consumir menys, eficiència entesa en què hem de prioritzar l'energia hem de prioritzar una energia per la vida, i altres usos energètics que s'estan donant els hem de replantejar, no? En què ha de ser una energia que no només es produeixi al món rural, sinó que es produeixi amb el món rural, no? Amb un consens democràtic, i no només ambientalment sense impacte, sinó que també sense impactes socials o econòmics, no? Que tinguin en compte qüestions com la pobresa energètica, que tinguin en compte qüestions com quina democràcia s'estableix al voltant de la gestió d'aquesta energia, no? I aquí va una mica la proposta municipalista, i també va una mica la qüestió de les comunitats energètiques, no? Hem treballat un document, que ara traurem una infografia perquè sigui més llegible, sobre una mica l'anàlisi d'això de les comunitats energètiques, que va molt ràpid, però que des del nostre punt de vista no qualsevol cosa és una comunitat energètica local segons el que nosaltres proposem com a transició energètica, no? S'han de donar uns condicionants, doncs, de democràcia, de participació, d'impacte territorial, perquè realment aquestes comunitats energètiques contribueixin, no, al model de transició energètica, i no a una perpetuació dels desequilibris de poder que hi ha actualment en el model energètic a Catalunya. O sigui, ens fa molta por quan pensem que la majoria de projectes que s'estan proposant a la Generalitat en el marc d'aquest decret, per exemple, venen de les empreses de sempre, no? I que les mateixes empreses de sempre estan agafant aquests conceptes, no, de comunitat energètica, per exemple, i els estan adaptant a les seves regles de poder o al seu benefici econòmic. Per tant, que les nostres propostes van en la línia de defensar el que nosaltres creiem que haurien de ser comunitats energètiques per la democratització del model energètic i no per la perpetuació d'aquest model, no, fòssil i poc democràtic que tenim ara. A mi m'agrada molt el que estàs dient, no?, de que les alternatives no passen només per això, no, per al tecnològic o per la fonts d'energia, sinó també per la creació de comunitats humanes, no? O sigui, la creació també de vincles, no? I de principis de participació i de col·laboració, no? Sí, per mi això em ressona molt amb, crec que una necessitat que tenim, no, transversal entre tant els científics com els militants en els territoris, investigadors, periodistes, és com pensar més enllà de la sostenibilitat, no? Que ja tenim moltes coses de sostenibilitat, hem vist que el discurs no ha portat a resultats. Em pregunto, no, com podem pensar més enllà de la sostenibilitat en regenerar els territoris, regenerar el vincle amb els territoris i amb les comunitats, i, per exemple, com fa, no, un principi bàsic de l'agroecologia, no, de la permacultura, com regenerar aquests territoris on podem viure una vida digna. No només nosaltres humans, sinó totes les espècies, no? Clar, és que per nosaltres no hi hauria d'haver un debat, no, entre els drets ambientals i els drets de les poblacions, no? Perquè al final, si com en el tema concret de l'energia, no, si partim de la funció social de l'energia i de la funció de l'energia per garantir vides dignes i per garantir produccions dignes, no hi ha aquest debat, o sigui, no hi ha aquest conflicte, sí que hi ha aquest debat, però no aquest conflicte. I si ho fem des de lo municipal, o sigui, des de qui coneix el territori, des del concepte de sobirania territorial, no?, que és un concepte, tenim experiències, no?, com Saldes o com Senan, de municipis que conjuguen, no?, doncs, les necessitats agrícoles, la producció històrica del territori, els usos del sòl, la producció energètica, que decideixen democràticament cap on, no?, amb la cooperativa de Saldes, per exemple. O sigui que hi ha exemples que estan intentant fer evolucionar aquest concepte de sostenibilitat, no?, que conjuga amb els drets de les persones que viuen en els territoris, els drets de tenir una vida digna, però també el dret de tenir un territori que estigui ambientalment segur i ambientalment preservat, no?
Irene, moltíssimes gràcies. Perdona, sí. digues, acaba. No, que precisament és això el que creiem que està en perill amb aquesta onada desplanificada i sense opinió territorial, no?, que ens està, que veiem de les renovables des de lluny. Molt bé. Doncs, Irene, repeteixo, et quedes convidada a venir un dia al programa. Ens posarem en contacte i m'agradarà molt que un dia ens acompanyis i podem aprofundir abastament aquests temes que avui ens has introduït. Gràcies, fins un altre dia. Adéu, gràcies. Bé, parlaves tu de que havíem d'anar més enllà de la sostenibilitat, no? I quan parlàvem prèviament en el programa parlaves de que cal una transformació energètica, però que també cal una transformació ontològica i una transformació social, no? O sigui, elements fonamentals, en definitiva, què ens proposem, com volem viure i també com hem de pensar, d'alguna manera. Exactament. Transició energètica, doncs, no pot ser només una transformació tecnològica, sinó una transformació sistèmica, no? En sinergia amb tots els altres sectors de la nostra vida. Podem apuntar, no?, una transformació política, no?, de qui decideix i qui controla l'energia, una transformació ontològica de com entenem l'energia, no?, més arreglada als nostres territoris. No és el mateix si aprofitem de l'energia de plaques solars a la nostra teulada o d'una planta nuclear, no?, per escalfar la infusió. Com entenem l'energia, si és un bé privatitzable, privat, o un bé comú, no? Ha de ser un bé essencial, no? Un bé comú essencial. Un bé comú, un bé públic o comunitari, no?, I que hi tingui accés tothom. Exactament. I també una transformació social, no? O sigui, preguntar-nos quins són les prioritats en les nostres vides, què volem fer amb aquesta energia, no? I com diuen els moviments de Llatinoamèrica amb els quals estem treballant, energia per a què i per a qui. Energia per què i per qui, molt important, no? I tot això tenint en compte un aspecte que nosaltres intentem repetir i que la gent vagi entenent-ho, que és el respecte als ecosistemes. Una cosa fonamental. Quan hem parlat de la pandèmia hem dit que la manca de respecte als ecosistemes, a l'abús que hem fet dels ecosistemes, el penetrar i entrar en contacte amb noves espècies que ens poden portar nous virus, ha sigut un dels motius de la pandèmia i que ens en poden arribar més. Però al mateix temps, aquesta destrucció que estem fent dels ecosistemes és un dels elements claus per entendre per què estem vivint una emergència climàtica i per què vivim un canvi climàtic, no? Exactament. Jo crec que tenim molt a aprendre des dels moviments per la defensa dels territoris, que són les bases de la nostra vida. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies, Daniela Del Bene, per haver vingut avui, per estar amb nosaltres, per aclarir-nos més coses al voltant d'aquest colonialisme i aquest extractivisme, d'aquest per què no sabem com obtenim aquestes coses que necessitem per a la vida quotidiana, que sembla que són molt senzilles, tocar un interruptor, i que no és això, o com comprem un objecte, doncs què està passant amb els materials que per fabricar aquest objecte, com s'obtenen i quines comunitats surten perjudicades, a més de la biosfera. Ho anirem parlant. En tot cas, benvolgudes, benvolguts, un cop més, gràcies per estar avui amb nosaltres. El dissabte vinent ens retrobarem i rodarem en bicicleta pel territori, valorarem els beneficis de la bicicleta, gaudirem i observarem els canvis que s'estan produint i, en definitiva, intentarem fer esport saludable i alhora paisatgístic. Fins aleshores, com sempre, feu fora la resignació i emergiu aquest jo desobedient que totes tenim a dins. Salut i petons. Bon cap de setmana.
Gràcies.